Història de Xixona al balcó, la fundació del Gremio de Turroneros. A començaments de 1903, els terroners de Xixona estaven molt preocupats per la competència deslleial que estaven fent productors d'altres zones. Així apareix en la premsa, que es diu el següent: por individuos que, cubriendo la mala índole de sus mercancías con el típico sombrero gijonense, hacen pasar por legítimo turrón de Gijona otros de calidad muy inferior. És per això que el que decideixen és juntar-se i constituir una associació que puga defensar-los a tots conjuntament. El 5 d'abril de 1903 funden la Junta Directiva Provisional, que està encapçalada per Jaime Monerri Sirvent, president, Guillermo Galiana Planelles, vicepresident, i Francisco Mira Miralles com a secretari. El que fan inicialment és redactar, aprovar i presentar davant del governador civil un reglament. Este reglament, saber que ja s'havia presentat el 6 de juliol de 1903 i definitivament el Gremio de Turroneros es va fundar el 14 de juliol de 1903. Va tindre la seva seu en l'Avinguda de la Constitució número 10. La Junta Directiva Provisional va quedar constituïda com a Junta Directiva Permanent i la primera missió que va fer és buscar un segell de garantia que poguera representar a tots els terroners xixonencs. Però això és una altra història. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.